tecnològica. Això de la tecnologia, eh? Punta. Sí? Sí, ja he de fer d'estrella del rock. Vinga. Bé, bon vespre a tothom, benvinguts en aquest acte que és l'últim acte del cicle de literatura universal d'aquest any. Ens fa molt de goig tornar a tenir entre nosaltres a Sam Abrams, que com ja sabeu és un assidu d'aquestes jornades, d'aquests cicles de literatura que fem cada any, i us faré 5 cèntims de la seva trajectòria, però 5 cèntims perquè, com sabeu, és una trajectòria llarga i extensa i suposo que el coneixeu prou. Bé, Sam Abrams, sabeu que és nord-americà, però que viu aquí entre nosaltres des dels anys 70, va estudiar hispàniques a la Universitat Autònoma de Barcelona i, a part de fer de professor de poesia catalana actual, de teoria i crítica, és poeta, és traductor, és crític, és assagista, ha publicat obra poètica en català i en anglès, ha traduït 20 de volums de poesia catalana moderna a l'anglès, ha fet també una feina de divulgació de poetes nostres en països anglosaxons i al revés, també ens ha ajudat a conèixer l'obra d'alguns poetes anglosaxons entre nosaltres. La llista de noms de qui ella ha fet crítica i de qui ha parlat és molt extensa, però per dir-ne alguns, Ràfols Casamada, Tomàs Garcés, Marià Manent, Agustí Bartra, que justament serà l'objecte de la conferència d'avui, Ricard Creus, Bartomeu Fiol, Joan Margarit, Màrius Sampere, Lluís Solà, i entre els autors americans, per exemple, són coneguts els estudis que ha fet sobre Hemingway, sobre Eliot, sobre Henry James, sobre Whitman. Justament en el cicle de la literatura universal ens ha parlat dels antecedents de la literatura fantàstica, per exemple, el curs passat, sí, de Thomas Hardy, de Virginia Woolf, de Faulkner, de James Joyce, de Jane Austen, de Kipling, de Nabokov i un llarg etcètera. Com que estic segura que teniu ganes de sentir-lo en ell, com jo mateixa, li cedirem la paraula i bé, doncs una vegada més ja li dono per endavant les gràcies per haver volgut acceptar la invitació. Endavant. Molt bé. Moltes gràcies. Jo espero sempre que arribi la primavera perquè sé que tinc la cita anual per anar a Figueres, que només causes majors em privarien d'aquest luxe. Aleshores, entenc jo que el tema que més o menys unificava les sessions d'enguany era la literatura comparada, i per això vaig triar el tema d'Agustí Bartra i la literatura o la poesia anglo-nord-americana, perquè la veritat és que la carrera d'ell va totalment en paral·lel amb la cultura anglo-nord-americana en tots els aspectes i sobretot en el cas de la poesia. És a dir, Bartra és un home que neix en el si de la cultura catalana als anys 20, pel que jo he investigat. Els primers poemes més o menys presentables de Bartra daten del 1925 i que Bartra trobava que el que li oferia la cultura catalana no li interessava pas gaire. La veritat és aquesta. Ell trobava en el panorama literari del seu moment que hi havia tardomodernistes, hi havia noucentistes i hi havia avantguardistes. I per ell no acabava de realment sentir-se còmode amb cap de les tres propostes, amb el qual ell era un home intranquil, inquiet, una mica desencaixat dins de la seva tradició, i aleshores ell al final troba una veu, que és una veu estrangera, que ell diu: aquest sí que m'interessa, aquest sí que m'identifico,
aquest sí que parla un llenguatge poètic que jo puc entendre, que puc compartir i que realment m'il·lumina el camí. Qui era Walt Whitman? El poeta Walt Whitman. No era cap poeta català. I això que ell s'ho havia llegit tot. S'ho havia llegit tot a la literatura catalana, justament buscant algun mestre que li il·luminés el camí, que li marqués el camí. I el tio, que no. A mi no... ni Carner, ni Verdaguer, ni cap d'aquests. Ho sento. És així. Tot i que hi havia coses que li interessava de les tendències estètiques de Catalunya als anys 20. Del modernisme, per exemple, li interessava la qüestió de la seva universalitat. És a dir, que Catalunya volia sortir del clos, diguem-ne, local i situar-se en la literatura europea i la literatura universal. Això sí que em quedo, però la resta no gaire. Del noucentisme, què és el que li agradava? Li agradava la exigència formal de l'obra que deien ells ben feta. Això sí, però aquest classicisme mediterranista i així de baixa intensitat vital, això és que no li interessava gens. Això és. I les avantguardes, què és el que li interessava? Li interessava moltíssim un aspecte, que era la seva modernitat a ultrança, ser del seu moment. I aleshores Bartra tots aquests aspectes els troba tots reunits en un poeta que es diu Walt Whitman, que ell descobreix l'any 1928 en una llibreria de segona mà, que entra i troba que li crida molt atenció un llibre petitó enquadernat amb unes tapes molt llampants de color vermell, que són les traduccions de Cebrià de Montoliu, de Walt Whitman, que, per cert, és la primera traducció a llengua estrangera del mundo mundial de Walt Whitman que es fa en català. No està mal, no està mal, això és. I aleshores ell fa un article a la premsa el 1937 en què es bomba el que ell troba que té Walt Whitman. El vitalisme de Whitman, l'exuberància de Whitman, la voluntat còsmica de Whitman, la solidaritat de Whitman, el panteisme místic de Whitman, la llibertat a ultrança de Whitman, la solidaritat amb els altres éssers humans, la desconfiança de cara al món acadèmic, etc. L'activitat, la revolta, un poeta compromès davant la guerra civil, etc, etc. I diu, aquest sí que és un poeta que entenc i aquest sí que és un poeta que jo puc seguir. Amb el qual ja tenim, pel que fa al tema que ens vincula aquí, que és la literatura comparada, tenim un poeta que surt de la seva tradició i s'acull a un poeta d'una tradició aliena que ell desconeix, perquè Bartra ensopega amb Walt Whitman per punyetera casualitat entrant en una llibreria de segona mà l'any 1928 i que anys més tard, als anys 50, ho explicarà en una conferència davant d'un públic d'estudiants universitaris als Estats Units, ell ho explicarà, així és. I aleshores, quan nosaltres mirem això de la literatura comparada, una de les coses que ens hem d'adonar i fixar ja per sempre més és que tots som comparativistes. La literatura és comparativisme, ja per se. Quan tu llegeixes un llibre, si tu estàs que t'ha agafat afició un autor o una autora i llegeixes dues obres, tu compares les dues obres. M'ha agradat més la que havia llegit. Això és literatura comparada. Literatura comparada. Quan tu llegeixes un autor estranger o una autora estrangera, tu compares. Mira, m'agrada com escriuen els catalans més que no pas aquests holandesos o aquests japonesos o el que sigui. És a dir, constantment nosaltres estem fent literatura comparativa.
És part de la nostra manera de llegir i la nostra manera de pensar el món. Aleshores, en el camp de la literatura passa que en la literatura moderna, que és la que ens toca com a context per a Bartra, això de la literatura comparada està a l'hora del dia. Per què? Perquè la majoria d'autors i autores han trobat que cenyir-se única i exclusivament a la seva pròpia tradició és insuficient. És insuficient i acabaran asfixiant-se. Això és. I aleshores es dona el cas de moltíssims autors i autores que tenen, com qui diu el recambró, tenen una segona llengua i una segona cultura. I veig aquí un representant de la família Anglada i la Maria Àngels, que és el que va fer tota la punyetera vida. Ella feia dues carreres, la carrera en català i la carrera en llatí i en grec, evident, i després en italià, perquè la pròpia cultura és bona, és important, però també és important dialogar, comparar, relacionar amb altres cultures. Això és. Fixeu-vos, Rainer Maria Rilke té una part de la seva obra en francès. Juan Ramón Jiménez es posa les piles com a poeta i arriba a ser el gran poeta modern en llengua castellana justament a partir del seu casament amb Zenòbia Camprubí, que li ensenya el que és el gran món de la poesia anglosaxona. I el tio comença a llegir i diu: sí, la meva dona té raó i estic una mica antiquat i mai de posar al dia. I és a través de la poesia anglosaxona que ella es posa a l'ordre del dia. Samuel Beckett, la seva experiència a França, vivint a París, li permet convertir-se en un autor bilingüe, en anglès i francès. I el merder que hi ha sempre a l'hora de llegir Samuel Beckett per saber en quina llengua va escriure originàriament l'obra que tu vols llegir, en francès o en anglès. És realment una feina. I aleshores, Bartra, en aquest sentit, és un autor prototípicament modern, prototípica modern, que va obrint-se a d'altres cultures. I aleshores, en primera instància, ho fa des del seu propi país i després de la Guerra Civil Espanyola l'obliga a marxar del seu país, s'instal·la finalment a Mèxic i, pobre home, ell, Mèxic, és que no sabia ni el que era. Com la majoria dels exiliats que arriben a Mèxic. Ni idea. Era una manera de sortir d'Europa, de sortir de l'amenaça de la Segona Guerra Mundial i de l'ocupació de París per part del nazisme. I mira, m'agafo allà on pugui ser. I Bartra fa un periple que passa per la República Dominicana, després Cuba i finalment a Mèxic des del 1941 fins al 1970 que torna. Amb el qual de cop i volta es troba en un país que no és el seu, amb una llengua que en el fons tampoc és el seu, perquè Bartra fins aquell moment havia estat un autor completament monolingüe. El castellà no el feia servir per res. A Mèxic ha de fer un aprenentatge de com carai s'escriu en castellà. I escriu en el castellà de Mèxic, no en el castellà d'Espanya. I quan torna a Espanya el 1970, es torna a ser un autor monolingüe. Per què? Perquè l'espanyol, el castellà d'Espanya, és la llengua que ha perseguit la seva, amb el qual jo no vull tenir-hi res a veure. En canvi, a Mèxic ells no ens han perseguit de res, ens han acollit. Per tant, jo sí que en aquesta versió del castellà jo m'hi puc acollir i puc fer creació literària. Això és. I Mèxic li ensenya a Bartra a obrir-se culturalment del tot. Del tot. Clar, perquè ell a Mèxic troba la cultura precolombina que ell no l'esperava per res. Per res. És que ni notícia. I de cop i volta descobreix tot un llegat literari extraordinàriament poderós que els propis mexicans no reconeixen. I Bartra sí. Bartra li interessa moltíssim.
I aleshores ell surt, gràcies a la seva estada a Mèxic de tants anys, ell surt del que són els paràmetres de la seva cultura europea, de filiació grecorromana i judeocristiana, i la seva cultura acaba abarcant tota la cultura del món. Coneixia la cultura poètica dels 5 continents, o dels 7, o el que li vulguem dir. Així és. I constantment, constantment, dins d'aquest mode comparativista. Mira com això s'assembla a coses que té la nostra cultura. Mira com aquestes qüestions complementen la nostra cultura. Perquè les cultures no poden viure soles. Una cultura que viu sola és una cultura que es torna provinciana i s'asfixia. Les cultures, per anar bé, necessiten un diàleg amb d'altres cultures, amb d'altres llengües, amb d'altres èpoques, amb d'altres estètiques. Això és. I el comparativisme és això, és constatar aquest immens diàleg que hi ha entre les cultures, entre les llengües, entre les èpoques, entre les estètiques. Molt bé. Aleshores, ara que tenim la cosa més o menys encaminada, anem a repassar l'obra de Bartra per veure com es va produint aquesta profunda vinculació amb la cultura anglo-nord-americana, la cultura en llengua anglesa, que és una cultura que ell adora i una cultura que l'ajuda a realitzar-se com a poeta. Això sense cap mena de dubte. Aleshores, fixem-nos. Als anys 20 descobreix Whitman. Whitman obre les portes. I després hi ha un altre senyor que també l'ajuda a obrir les portes de la seva sensibilitat i la seva obra, que és Rainer Maria Rilke. Això és, que tots dos els descobreix als anys 20 i després quan comença a ser escriptor professional als anys 30 ja comença a fer quallar el seu coneixement d'aquests dos grans autors, en el cas de Whitman, amb un article publicat al Mirador el 1937, i després en el cas de Rainer Maria Rilke, en una revista del CNT, imagineu-vos, el 38, publica un article sobre Rainer Maria Rilke. Això és. Aleshores, després Bartra el recluten i se'n va a la guerra, a la guerra civil. I la guerra civil tindrà moltíssim a veure amb la seva vinculació amb la cultura anglo-nord-americana i amb la poesia anglo-nord-americana. I a veure si sóc capaç d'explicar-ho bé. La cultura catalana sempre ha tingut un dèficit a l'hora d'escriure poesia de guerra. Això és així. Per què? Perquè Catalunya s'ha entestat a crear un relat d'un país pacifista, un país, diguem-ne, que no ha engegat mai cap tret i que té les mans netes. I tot aquest rotllo, de terra d'acollida, terra de diàleg, de no sé què. I la història militar de Catalunya s'ha ignorat tota la vida. Aneu a la llibreria i demaneu una antologia de la poesia catalana de guerra. Jo en tinc una d'inèdita a casa que cap editor no ha volgut ni veure. Això és, existeix, eh? I tant que existeix. I aleshores, això què vol dir? Vol dir que quan es va formar, en el fons, la cultura europea moderna, es fa a partir de l'impacte de la Primera Guerra Mundial. I aleshores, Catalunya deixa que es digui una mentida ben grossa, que és que era terra neutral, el qual no és veritat. No és veritat en absolut. Durant la Primera Guerra Mundial, Catalunya estava dividida entre germanòfils i francòfils. Claríssim. Que després la qüestió dels tèxtils i vendre a uns i altres els seus teixits, això és una altra cosa. És una altra cosa. Però la societat estava ben dividida i la societat de neutral no n'era gens. Això és. I si no, busqueu una revista que està digitalitzada, que és una meravella, que es diu Ibèria,
del gran periodista Jori, que es va publicar només als anys de la guerra, per en català i en castellà, era una revista bilingüe, on el que es feia era seguiment de la guerra. I quan es va acabar la guerra, es va acabar la revista, i Roman Jori es va jubilar i es va dedicar a fer altres coses. I és una revista que és una meravella i té un fum de textos literaris sobre la guerra en català i en castellà. Per tant, allò... Però el que passa és quan arriba la Guerra Civil, resulta que la literatura catalana no té antecedents per escriure poesia de guerra moderna. I es van fer dues antologies de poesia de guerra i són absolutament infectes. És una poesia tronada, una poesia antiquada, una poesia, allò que dius, i això és el que tu m'has d'explicar sobre el que estàs vivint a la guerra? De debò? Per què? Perquè no tenien antecedents amb el qual s'havien d'anar a buscar referents en la poesia del segle XIX i del segle XVIII. Aquest és el problema. I aleshores resulta que Bartra sap que Walt Whitman té poemes de guerra a les fulles d'herba sobre la guerra civil dels Estats Units de 1861 al 1865. I llegeix aquells poemes i diu: això sí que és un poema de guerra modern. I els camps de concentració, imagineu-vos com van les coses del diàleg entre cultures, Bartra li demana al Carles Pi Sunyer, que era el conseller de Cultura de la República, li demana que li enviï un llibre. I el llibre què és? Una antologia de la poesia anglesa i nord-americana. Els camps de concentració. I Pi Sunyer fica el llibre en un sobre i li envia. És una antologia de 1233, que és una mena de panoràmica de la poesia anglo-nord-americana des de l'edat mitjana, des de Chaucer del segle XIV fins al segle XX. I allà Bartra què troba? Troba a l'última secció, que és la modernitat, troba referents poètics anglosaxons de la Primera Guerra Mundial. Troba Wilfred Owen, Edward Thomas, Siegfried Sassoon, els grans referents de la poesia de guerra d'Anglaterra. I aleshores diu: això és el que nosaltres hem de fer i no aquesta cosa nyonya, aquesta cosa antiquada. I aleshores Bartra, seguint els exemples de la poesia anglo-nord-americana sobre la Guerra Civil dels Estats Units i la Primera Guerra Mundial, fa els primers poemes de guerra moderns de la literatura catalana, que després recollirà en el primer llibre seu madur, que reconeix com a autor, que es diu justament L'arbre de foc. L'arbre de foc. Això és. I està seguint en aquests poemes de guerra fil per randa, l'actitud dels poetes anglesos de la Primera Guerra. Això és. I us llegeixo un petit fragment d'un poema que es diu Veu en la nit, que és un poema que està claríssim, que està escrit a partir d'un poema de Wilfred Owen, que es diu Dulce et decorum est pro patria mori, citant el famós Horaci. I aleshores el que ve a plantejar Owen en el seu poema és que la gent de la rereguarda, la gent de la societat civil, és que no tenen ni idea del que es dona al front, de la carnisseria, de la brutalitat que hi ha. I aleshores ell dedica una bona part de la seva obra per intentar aixecar el llindar de la consciència de la gent que està a casa seva i que només segueixen el que diuen els diaris, que estan intervinguts pels poders polítics per, diguem-ne, maquillar l'esforç de guerra i reconvertir-lo en una mena de croada sacrosanta, però que la veritat és una altra. I aleshores fixem-nos com Bartra està dient exactament el mateix. Diu, és un fragment, es diu Veu en la nit.
en la nit, en el sentit metafòric de la foscor, de perdre's, de la ignorància. Diu, a vosaltres m'adreço, indiferents llunyans, vides encoixinades i placèvoles que us moveu en ciutats i pobles sense cercles de ferro i foc. Esteu voltats de primaveres i coberts de cels tranquils, però em clavaré com un eriçó a les vostres esquenes glacials. Cauré dins els nius tebis de les faldes de les vostres dones com un nau enfollida i faré ballar una ombra de parracs als murs intactes de les vostres cases. I continua. I insult darrere insult, intentant dir, fixeu-vos bé el que està passant. Nosaltres estem donant la vida per vosaltres i vosaltres passeu 100.000. I això no pot ser. I és clar, sense l'antecedent de Wilfred Owen i de Walt Whitman, ell no hagués escrit aquest poema, basant-se en la seva pròpia tradició. Per tant, tenim un creador que necessita un referent, un estímul extern per poder realitzar el que ell sent, perquè la seva pròpia tradició no li dona per poder-ho fer. Molt bé. També en l'època de la guerra, ell està afinant els seus instruments poètics i aleshores s'acaba la guerra i Bartra està al front del Segre protegint les hidroelèctriques i les hidroelèctriques es bombardegen i cau Barcelona i Bartra se'n va pels 2.800 metres d'alçada el mes de febrer del 1939 escapant d'aquí. Aleshores li toca, ell pensa que se'n va a la seva altra gran cultura, que és la cultura francesa, que és la cultura de la germanor, la cultura d'alt nivell. I quan arriba a França, què és el que li passa? Passa no per un o dos, passa per quatre camps de concentració un darrere l'altre. Així és la rebuda de la cultura francesa. I va estar a Les Arras, va estar a Sant Cebrià del Rosselló, va estar a Argelès i finalment a Agde, i finalment a Agde, a l'agost de 1939, l'alliberen. I se'n va, diguem-ne, fugint dels camps de concentració. Aleshores, els camps de concentració que m'hem dit, li demana a Carles Pi Sunyer que li envia aquesta antologia i aleshores comença ja Bartra en companyia del famós Pere Vives i Clavé a traduir poemes de l'anglès. Com que no tenen res més a fer i tenen quatre llibretetes, es dediquen a traduir poesia francesa, Rimbaud, per exemple, i poesia anglosaxona. I aleshores hi ha tota una sèrie de poetes que des del camp de concentració tradueixen Adelaide Crapsey, Carl Sandburg, Hilda Doolittle, Archibald MacLeish, dues mans o a quatre mans, segons com fos el cas. I aquest és un poema de Carl Sandburg, traduït el 1939 als camps de concentració de França. I aquest sí que el va traduir sol Agustí Bartra. Es diu L'herba. Feu piles de cossos a Austerlitz i a Waterloo. Sotorreu-los-hi i deixeu-me treballar. Soc l'herba. Ho cobreixo tot. I feu munts ben alts de cossos a Gettysburg. I feu munts ben alts dels cossos a Ypres i Verdun. Sotorreu-los-hi i deixeu-me treballar. 2 anys, 10 anys, i els passatgers preguntaran al guia quin lloc és aquest? On som ara? Soc l'herba. Deixeu-me treballar. Olé. Un poema escrit
i publicat el 1918. Charles Sandburg havia anat com a voluntari a la guerra de Cuba el 1898. Per tant, va saber la guerra moderna com les gastaven. La primera guerra no hi va anar perquè era massa gran, tot i que va tenir una vida llarguíssima i es va conservar molt bé fins als anys 60, pobre home. I ell, esclar, quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, ell sabia perfectament com era el tema, com era la vida del front, com era la guerra en realitat. I aleshores hi ha tota una part de la seva obra que és una denúncia molt vehement de la guerra, com aquest poema irònic, profundament irònic, que parla l'herba i diu "Oblidem-nos-en", soterrem-los, tots els morts de la guerra, i deixem-ho córrer, en lloc de buscar l'autèntica solució. I esclar, Bartra acaba de venir d'una guerra, acaba de venir una guerra, llegeix en aquesta antologia que li procura Pi i Sunyer, troba aquest poema, i aquest poema, encara que sigui de 1918, amb ell li fa tilín-tilín, perquè veu que hi ha un lligam profund entre l'experiència de la guerra de Cuba, la primera guerra, les guerres napoleòniques, la guerra civil dels Estats Units, la primera guerra mundial i, diguem-ne, la guerra civil espanyola. Està claríssim. I aleshores Bartra, de tots els poemes que hi ha a l'antologia, pam, s'hi fixa en aquest i tradueix aquest. Molt bé. Aleshores, el nostre amic l'alliberen dels camps de concentració i després d'aquest periple de passar un primer exili a França, on coneixerà l'Anna Murià i ajuntaran les seves vides per la resta de la seva pròpia existència, i aleshores, quan amenaça la invasió nazi, aleshores ells decideixen que això no, i els exiliats catalans es divideixen en tres grups. Un grup, jo me'n torno. Com a mínim la guerra ha acabat aquí i resulta que aquests no volen participar en la Segona Guerra Mundial, jo me'n torno a casa. Altres m'han dit, jo no em moc d'Europa, jo estic compromès. I altres diuen, no, no, jo me'n vaig ja d'Europa. Allà on sigui, però jo me'n vaig. I aleshores Murià i Bartra van optar per anar-se'n a les Amèriques, que no sabien ni ben bé on anaven. El que sí sabien era que fugien d'Europa. Punto. I s'acabarà aquesta guerra i després la broma macabra del totalitarisme caurà com un joc de dòmino i podrem tornar. Per tant, ens anem allà a veure què donen. I passen un any a la República Dominicana, després passen 6 mesos a Cuba i finalment arriben al seu destí real, que era Mèxic, i allà viuran a Mèxic de 1941 al 1970, quan tornen. Aleshores, a Mèxic, parlant de comparativisme, el que li passa a Bartra és que descobreix la literatura mexicana. I descobreix la literatura mexicana en dos vessants. La precolombina, que el fascina fins al punt que escriu un poema sobre la gran figura mitològica de Quetzalcóatl i el publica al Fondo de Cultura Econòmica de Mèxic el 1960, i que els mexicans acullen com a obra pròpia. Perquè Bartra, com que no era mexicà i venia de fora, era un refugiat, no tenia les manies classistes contra la cultura indígena. En absolut. Era lliure. I aleshores ell diu, això és un bé de Déu, aquest llegat cultural. I aleshores ell el fa servir. I després són els mexicans que diuen, mira, si aquest ho ha pogut fer, de despenalitzar la cultura precolombina, jo també ho faré. I són els mexicans que segueixen la direcció del propi Agustí Bartra, que ja té gràcia. Després descobreix la cultura mexicana moderna, amb autors com Octavio Paz,
Juan Rulfo, amb Rulfo tenen una profunda amistat i s'entenen la mar de bé. I també fa que Bartra, amb la relació evidentment cultural propera entre Estats Units i Mèxic, Bartra s'aproxima encara més a la literatura nord-americana. Més clar que l'aigua, més clar que l'aigua. I aleshores resulta que Bartra, en un moment determinat, sol·licita una beca Guggenheim i se'n va als Estats Units i es planta a Nova York a treballar en un projecte seu, que és aquest, que és una de les millors traduccions de tota la història de la literatura catalana, que és una antologia de la lírica nord-americana publicat a Mèxic en català, primer el 1951 i el 1952 ja en castellà. I fixem-nos quines coses. Bartra, amb aquest llibre, obre la cultura catalana a la poesia nord-americana. Això no existia. No existia de cap de les maneres. Per què? Perquè la cultura catalana és eurocentrista. Per tant, l'anglès per la cultura catalana volia dir, en aquesta època, la cultura anglesa, la cultura britànica, la cultura americana, amb comptes gotes, perquè és la cultura colonial, diguem. Recordo, per exemple, em van encarregar a mi una antologia de la poesia anglosaxona per edició 62 fa 15 o 20 anys i recordo la discussió amb Josep Maria Castellet de dir, tio, dediques tot un volum a parlar de la poesia neogrega i tot un volum parlant de la poesia italiana, que amb tots els aspectes, i la poesia nord-americana el poses a dins d'un volum a la poesia anglesa. I la poesia canadenca que els bombin, la poesia australiana que els bombin i la de Nova Zelanda també. Resposta de Castellet. Tens raó, però sempre ho hem fet així. Això és, aquesta cosa eurocentrista. Punto. I aleshores, evidentment, la gran poesia en llengua anglesa és la britànica, no l'americana, el qual és una insensatesa com una mala cosa. I Bartra, amb aquest llibre, porta la contrària i diu, mira quin bé de Déu que hi ha aquí, en aquests. Dos, el 1952 el tradueix al castellà i es converteix en un autèntic best-seller a tot Centroamèrica i Sud-amèrica, amb el qual tots els poetes mexicans i d'altres països de Centroamèrica i a Sud-amèrica estan tots parlant d'un tal Agustí Bartra que ha fet una antologia de la poesia nord-americana i ens ha obert els ulls davant de la gran tradició que hi ha. Ole, és aquest, és aquest. I és una cosa que ell tenia al cap des dels camps de concentració. Des dels camps de concentració que ha d'obrir les portes de la mateixa manera que jo m'he orientat artísticament a partir, diguem-ne, de que Walt Whitman em va obrir unes portes, jo he d'ajudar altres joves per obrir la porta. Punto. I és un autèntic referent de la nostra cultura literària aquí. I a més, si el llegiu amb coneixement de la tradició americana, ell fa unes autèntiques virgueries. És a dir, aquest llibre és del 1951. La tria que ell fa encara s'aguanta. Encara s'aguanta, encara està actualitzat. No és allò que comences a llegir i dius, i aquest qui és? És d'aquests que es perden en els fulls de la història. Doncs no, doncs no. I aleshores, Bartra, des dels anys mexicans, ell està acostant-se a la cultura mexicana i obrint el cap a totes les tradicions del món, està acostant-se encara més a la tradició anglo-nord-americana i tot això, evidentment, està influint sobre la seva manera de fer la seva pròpia obra. I aleshores, per exemple, un dels poemes que ell escriu en el seu segon llibre madur,
que es diu l'Evangeli del Vent. L'Evangeli del Vent, entre altres coses, recull el viatge que fa Bartra a la terra promesa, que és als Estats Units, amb la famosa Becca Guggenheim. I aleshores hi ha tota una sèrie de poemes, diu, sota les estrelles d'Arkansas. L'estat d'Arkansas, perquè com que eren pobres com unes rates, van anar a Nova York amb autocar, no amb avió, amb el qual van creuar tot els Estats Units, i hi ha com una mena de mapa de veure com van creuar els Estats Units. I aleshores hi ha aquí, en aquest llibre, publicat el 1956 a l'exili, hi ha un poema que es diu Gran camarada del nord, que evidentment és Walt Whitman, és el seu estimat Walt Whitman, que se n'adona que se'n va a viure a l'estat de Nova York, on ell havia nascut i on va viure tota la vida, entre Long Island i després Camden, a New Jersey, que està al costat. I aleshores, gran camarada del nord, dolç gegant de rosella i de boira que dorms cast i adàmic, com una jove llegenda a la riba solar dels teus cants d'horitzons i banderes, dona'm la rosa de ferro del teu cor. Ja està, això és un agraïment a Whitman. Hi ha una foto molt bonica de l'arxiu Bartra, que és Bartra amb un somriure d'orella a orella, just a l'escala d'entrada de la casa de Whitman, fent de turista poètic. Molt bé. I també, com dic, aquesta beca li dona l'oportunitat de realitzar, li estan pagant perquè treballi justament en aquesta antologia, que és el que fa l'any 1949 i 1950 que viu als Estats Units. I és clar, nosaltres coneixem la Terra Xorca de T.S. Eliot. I coneixem la Terra Xorca perquè el va traduir en primera instància el senyor Bartra en aquest llibre. I qui no coneix d'una manera o d'una altra aquest primer vers que diu el mes més cruel dels mesos és l'abril? És aquí, per primera vegada que apareix. I Bartra ho sap perfectament, que és el primer poeta català que l'està traduint. Després vindran quatre més que provaran sort, i a mi, la veritat, jo sempre m'he quedat amb la de Bartra, que a més és, tothom coneix el poema com La Terra Xorca, que és l'equivalent català de La Tierra Baldía en castellà. El més cruel dels mesos és l'abril, engendra lilàs que broten de la terra morta, mescla records i anhels, submou les rels enterques amb ses pluges vernals. L'hivern ens escalfà, cobrint la terra amb neu oblidadissa, nodrint un xic de vida amb secs tubèrculs. L'estiu ens sorprengué caient amb un ruixat sobre els Tambergersee i ens vàrem deturar sota els pòrtics amb el sol, anàrem pel Hofgarten i vam beure cafè i xerràrem una hora. Aquesta entrada, que li sona a molta gent, és Bartra que el posa a la disposició dels lectors en català i després en castellà per tot Sud-amèrica. Per tant, dels anys mexicans, el paral·lelisme entre ell com a escriptor català i la poesia anglo-nord-americana es manifesta en la seva obra pròpia, creativa, i en les traduccions i divulgació que ell farà de la cultura, així de senzill. I es produeix un autèntic maridatge entre tots dos. Entre tots dos. Molt bé. Després, el senyor Bartra torna, diguem-ne, a la seva pàtria, finalment. El gener, el 11 de gener de 1970. Bartra havia passat a Mèxic una època molt dolenta de salut, que els metges no acabaven de diagnosticar correctament què és el que tenia, i ell tenia por de morir, i de morir a l'exili. I va voler fer un viatge estrictament de visita.
a Catalunya. Ell havia estat uns mesos abans professor convidat a la càtedra de poesia espanyola i hispanoamericana de la Universitat de Maryland, una càtedra que porta el nom de Juan Ramón Jiménez, i s'havia omplert les butxaques de dòlars perquè li havien pagat, molt ben pagat, i va decidir: Anna, ens anem a Barcelona, fem la visita, veiem quatre amics, veiem la família i després ens en tornem, i així, si em toca morir, puc morir tranquil·lament. Arriben a l'aeroport l'11 de gener de 1970 pensant que hi haurà, doncs, els nebodets i amics i tal, i resulta que es troben 300 persones aplegades a l'aeroport. I davant d'aquesta rebuda entusiasta decideixen quedar-se. Els fills no tenien ni idea. I de cop i volta reben una telefonada per part dels pares: ens quedem. Així que ja podeu desmuntar la casa que tenim, el pis que tenim a Ciutat de Mèxic, i podeu vendre la casa de camp que tenim, nosaltres ens quedem. I així va ser, així va ser. Amb el qual era tornar a començar una altra vegada. I aleshores aquesta qüestió de la literatura, la vinculació amb la poesia anglo-nord-americana continua, supera la barrera, diguem-ne, del retorn a Catalunya, i el podem rastrejar perfectament, perfectament. Fixem-nos, hi ha un poemari de Bartra dels Madurs quan va tornar, perquè fixeu-vos, aquí teniu la prova clara, física. Aquests són els dos volums de l'obra poètica completa de Bartra. El primer volum, que és aquest, va, diguem-ne, de 1938 al 1972. I aquest va del 1972 al 1982, 10 anys. I fixeu-vos que tenen pràcticament el mateix gruix. És a dir, Bartra, l'impuls creatiu que li va significar tornar a una comunitat hegemònicament de parla catalana va ser brutal. I la prova està en que va crear més obra en l'última dècada de la seva vida que en cumulativament, vivint fora del seu país com un escriptor exofònic o transnacional, que es diu avui dia. I aleshores, la qüestió aquesta del lligam amb la poesia anglo-nord-americana continua. Continua, és una cosa, i a més s'accentua. Per què? Perquè Bartra sap que ha vingut a morir. No es fa il·lusions, amb el qual literalment treballa contra rellotge per acabar de realitzar l'obra que vol realitzar. I aleshores la literatura anglo-nord-americana hi és molt present, molt present. Presento un parell de mostres. Una és un poemari extraordinari que publica, que es diu El gos geomètric. El gos geomètric. I El gos geomètric és un homenatge a Shakespeare. I molt concretament a La tempesta. I dins de La tempesta, molt concretament, a, diguem-ne, la figura de Caliban. La figura de Caliban. I aleshores, és un text extraordinàriament creatiu, perquè Bartra, aquesta idea de que he vingut a morir i que moriré com un pollet amb les ales plegades, no. Moriré com un àguila amb les ales ben desplegades. I aleshores fa algunes de les seves obres més innovadores i més experimentals, com és aquest El gos geomètric, que és un text entre prosa i vers completament lliure, sense signes de puntuació, molt fragmentari, i en el fons és un monòleg del Caliban Bartra. I us llegeixo un fragment que evidentment resumeix aquesta sensació que té Bartra de que està al final de la seva vida i quin sentit ha tingut la meva vida. Ha tingut sentit, ha tingut coherència, ha tingut valor la meva vida o no? Què és l'avui?
Què és l'avui? Què els records, aquestes pellucalles, són moments del passat que mosseguen el present vulnerable. No hi ha temps, no hi ha temps, sinó l'afluència i el xarbot dels éssers i les coses que davallant s'abracen a l'instant repetit com l'ona rere l'ona. Recordar és tant el càstig com la joia del cor i també la tristesa de la invencible arruga que dorm i també en la corola i vigila l'arrel, el vent, més que sentir-lo, el veig, el vent que es borra amb mans irades, un somriure d'ocells a la cara del cel, la corda ben tibant, avanço a poc el gep de la lluna sarnosa. I continua així, amb aquest llistó alt, que és realment impressionant, a partir d'aquest referent, que és La tempesta de William Shakespeare, evidentment. I és aquesta voluntat que té Bartra en part quan torna, que és retrohomenatge als seus mestres. I aleshores els hi va dedicant a cadascun dels mestres alguna cosa, que si Miguel Hernández, que si Rainer Maria Rilke, que si César Vallejo, Joan Salva Papaseit, Joan Maragall, etc. És a dir, no para. Ala, homenatges, homenatges, homenatges. D'on vinc jo? Molt bé. Després, per exemple, aquí també en el seu últim llibre, el llibre que estava escrivint quan va morir, trobem dos poemes que es diuen dues variacions sobre temes Navajo. I Navajo es refereix a les tribus d'amerindis als Estats Units, que era un tema que a Bartra li va interessar moltíssim, moltíssim, la poesia amerindia dels Estats Units. I fixem-nos, novament, com li havia passat a Mèxic, és, ell valora aquesta producció precolombina abans que els propis americans. Que els americans, en aquella època, això era un llegat pels lingüistes, pels arqueòlegs, pels historiadors, pels antropòlegs, això, els especialistes ja fan festa amb aquests textos. I Bartra diu, què carai, això és gran poesia, nois, no tingueu prejudicis. I en la seva antologia hi posa textos d'aquests al final, que es diu La veu aborigen. Després, quan ell està contra les cordes de la vida i sap que s'està morint, perquè sap, diguem-ne, que aquest llibre és l'últim llibre que farà, ell recorda grans coses de la seva vida, com l'amor per la seva dona, com, diguem-ne, la guerra civil, és a dir, ell va fent memòria dels grans moments de la seva vida. I aleshores incorpora aquí aquests dos poemes que són recreacions de poemes precolombins dels Estats Units, dels amerindis. I fixeu-vos quin poema més vell. Es diu La veu que envelleix la terra. La veu que envelleix la terra. La veu que envelleix la terra. La veu de l'home, la veu de l'altura que envelleix la terra. La veu que envelleix la terra, la veu que envelleix la terra, la veu de l'home, o la veu de baix, la veu que espera l'aurora, la veu que envelleix la terra. Quina cosa més delicada i més preciosa i més senzilla i més potent. És un cant, és un elogi a la paraula i un elogi a la pròpia paraula poètica. I Bartra troba que aquestes paraules tan despullades, tan senzilles, tan directes, és un dels grans moments estètics que ell ha tingut a la vida. I en aquest llibre de clara voluntat testamentària els posa. I fixeu-vos, en el llibre, el poema que ve just abans es diu Després d'haver perdut la visió de l'ull esquerre.
que havia d'anar de viatge, va pujar amb una cadira per baixar una maleta de sobre de l'armari per fer-la, per poder marxar a Mèxic amb l'Anna, i de cop i volta diu, no sé què me passa, però no acaba de veure-hi bé. Va anar al metge i havia tingut un petit infart i havia perdut la visió d'un ull. I va i el poetitza, i va i li dona la volta, perquè Bartra, derrotes de la vida, no. Les derrotes cal convertir-les en victòries, deia ell. I just a continuació d'aquest poema de dolor, de sofrença, el tio va i esclata amb aquesta visió bellíssima del valor de la paraula poètica, el valor del cant, en el fons. I aleshores, en aquesta època de retorn, ell, diguem-ne, es posa les piles per tot arreu, i fa la seva gran creació última, que és una trilogia, que es diu Soleia, que és una figura mitològica creada per ell. I aleshores té tres parts, és un tríptic, i són tres poemes llargs moderns. I cadascun porta el títol de Rapsòdia. I aleshores hi ha la Rapsòdia Garí, la Rapsòdia d'Arnau i la Rapsòdia d'Ahab, que és la tercera. Tot escrit als anys 70. I és, diguem-ne, el gran do de pit de Bartra al final de la seva carrera, a l'any 76-77, que estava obsedit amb aquesta creació. I aleshores fixem-nos, Rapsòdia Garí és una llegenda catalana. La Rapsòdia d'Arnau és una llegenda catalana. I la tercera és una llegenda americana. És el capità Ahab del Moby Dick de Herman Melville. I és l'últim dels tres poemes i és Bartra recreant el mite o la llegenda de Moby Dick i de Capità Ahab de portar la contrària a Melville. La novel·la de Melville, que nosaltres llegim d'una manera pèssima, perquè és el mal contra el bé i no sé què, no té res a veure amb el que volia dir el senyor Melville. El senyor Melville, la seva novel·la és sobre l'ególatra, sobre l'egotista, sobre el narcisista, que està disposat a matar tota la tripulació del Pequod per satisfer el seu propi desig. Això és. És a dir, és la revolta de l'ego contra el col·lectiu. I com el col·lectiu es sacrifica per satisfer el desig d'una sola persona. I aleshores jo per Bartra és que no pot ser. No pot ser. No li puc permetre. Adoro Melville. Adoro la novel·la. L'he llegida no sé quantes vegades. És una gran novel·la, és un gran autor, però no puc. I aleshores li fa, a través de la Rapsòdia d'Ahab, fa la rèplica a Melville. I és el gran cant a la col·lectivitat, a la empatia, a la simpatia, a l'alteritat, al compromís del individu amb els altres, que per ell no pot ser de cap altra manera. Això és. I aleshores aquest és també dins d'aquesta onada d'obres experimentals i obres innovadores i originals i trencadores, és la Rapsòdia d'Ahab, que és una recreació a partir de la novel·la profètica o visionària de Melville, que el senyor Bartra li contesta, evidentment. Aleshores, també durant aquesta època, Bartra el que fa és portar la majoria de les grans traduccions que havia fet i publicats a Sud-amèrica, les va tornar a editar aquí. I aleshores aquesta antologia, la versió castellana, es publica el 1974 a Plàcid Genés, i ell va reciclant coses que havia fet a les Amèriques perquè el públic espanyol també pogués gaudir. Amb el qual
Bartra fins l'últim moment, aquesta mena de maridatge entre la poesia anglo-nord-americana i la poesia catalana seva, recorre la seva obra de cap a cap, des de la seva joventut i l'inici de la seva carrera a Barcelona fins al seu retorn i la vellesa i maduresa extremes i a l'hora de la seva mort. El llibre El gall canta per tots dos, ell no arriba a veure el llibre publicat, surt publicat pòstumament, uns anys després de la seva mort, i en les seves últimes creacions poètiques ja està incorporant aquest món anglo-nord-americà, que és un dels grans esdeveniments de la seva vida i que la va marcar tota com a persona, com a escriptor, evidentment. Moltes gràcies. Anem bé de temps? Sí?